fallera major infantil. Desitgem que enguany gaudissis moltíssim, començant per esta, la teva presentació, amb tota la teva gent al teu costat i a la teva comissió, la teva família fins a les falles. Que t'emociones el dia de l'ofrena, quan entregues el teu blanc a la nostra xeperrueta i que no sigues justa el dia de la crema. Una fallera major es diferencia de la seva comissió per la seva banda, que anem a demanar al nostre president que l'imposi per a que t'acredite com a nostra regina. Esa persona encarregada de pujar-te la banda és el teu pare, Julio Arnaiz i del Monte. Sabem que estàs molt nerviosa, però et demanem, si els nervis et deixen parlar, que dediques unes paraules. Bona vesprada, autoritats, comissió, familiars, amics, amigues, fallers majors de Paterna i les seues corts d'honor, president de Junta Local, alcalde, membres, representants d'altres comissions, molt bona vesprada a tots. Avui es podria dir que és el millor dia de la meva vida, el dia que es complís el meu somni, el somni que portes de molt xicoteta, somiant. És per a mi un orgull representar a la meva comissió, la que m'ha vist créixer i formar-me com a fallera. Gràcies a cada membre d'aquesta comissió per fer disfrutar del 2019, per estar tan pendents de tot. Però aquest any no podríem gaudir sense els meus companys de viatge. Joan, el xiquet dels meus ulls, gràcies per acompanyar-me en aquest somni. Saps que et vull moltíssim. Sonia i Alfons, gràcies per cuidar-me en tots els actes. Sou un exemple a seguir. Volia donar les gràcies, com no, a la meva família. Eixes persones que estiguen sempre pendents de mi, que em preparen per a que salga sempre perfecta per la porta de la meva casa. Als meus pares, donar-los les gràcies per complir el meu somni. Sou el meu pilar fonamental, vos vull moltíssim. La meva germana, Marta, eres l'única persona que coneix les ganes que tenia des de fa molts anys de representar a Mortes. Et vull moltíssim. Als meus avis, gràcies per cuidar-me com si fora la vostra filla, per mimar-me i permetir-me tot, vos vull. Volia donar les gràcies a les miniflametes, 16 xiquetes que s'han jugat en un mateix any per un mateix somni. En aquest poc de temps que portem juntes us ha agafat moltíssim apreci. Natàlia, Desi, gràcies per fer tot el que esteu fent per mi. Vos vull moltíssim, xiques. A tots els assistents,
Gràcies per vindre. Aquí es despedís la fallera marxa infantil de la falla Vicente Mortes de l'exercici 2018-2019. Cristina Arnaiz i García. per a donar començament al primer acte d'aquesta vesprada. Per això et demanem que facis la imposició de bandes de la nostra cort d'honor.